Bueno, jo en realitat el que tinc és això, saps? Això és més o menys que... No, és que ho tenia imprès. Ja ho tinc doble. Escolta, parla de la Quan presidenta. envieu res, Sí, a veure un segon. Parla de la presidenta i ens avui Sí, a mi la paraula i sí. Sí. Pues com vulguis, com vulguis. Estem en casa teva, com vulguis. Bon dia a tothom. Moltíssimes salutacions i moltíssimes gràcies a l'Associació d'Editors, al president de la Setmana del Llibre en Català, per triar l'Ateneu i per haver-nos fet còmplices. De fet, ens hem triat mútuament. Us acollim aquí amb els braços oberts. No podeu ser més l'anell al dit d'aquesta casa, una casa que té una escola d'escriptors importantíssima i que té una biblioteca meravellosa. Per tant, feu joc amb la casa i ens ve molt de gust tenir-vos sempre a prop. Gràcies, escriptors, i a l'Ateneu mateix al Moll de la Fusta. I us desitjo que vagi molt, molt bé la setmana, la seguirem molt de prop. Comunicarem des de l'Ateneu perquè hi vagi el màxim de gent i benvinguts a casa. Sempre que vulgueu, l'Ateneu serà casa vostra. Gràcies. Sí, funciona, sí. Bé, moltes gràcies, Isona. Em sembla que en 2 mesos hem vingut a fer 3 o 4 rodes de premsa des de la Cambra del Llibre, des d'editors. Per tant, us agraïm a l'Ateneu i especialment a tu com a presidenta que ens acolliu tant i tan bé, perquè si no fos així doncs no ens veies tan sovint i veus que venim tots sovint. La darrera vegada que vaig estar en una roda de premsa de la setmana ho vaig fer-ho com a president i en cessar com a president no comptava estar mai més en una roda de premsa de la setmana. Resulta que les circumstàncies han fet que aquest any estigui de president d'editors i em torna a tocar estar en una roda de premsa de la setmana. No us negaré que em fa una especial il·lusió. Fa una especial il·lusió perquè és entre tots, però jo també, que hem aconseguit que aquest esdeveniment sigui l'esdeveniment important que és, probablement un dels esdeveniments culturals més importants d'aquest país. Jo el que he de fer, perquè crec que s'ha de fer, és felicitar tota la gent, no els que han organitzat aquest any, que són més o menys els mateixos, sinó els que van organitzar l'esdeveniment l'any passat. Vull recordar que aquest és probablement un dels únics grans esdeveniments del país que no s'ha deixat de fer en tot aquest temps de pandèmia. Va haver-hi edició del 2020 i ara hi haurà l'edició del 2021. Per tant, hi va haver-hi edició el 2019, clar. Per tant, és un dels pocs grans esdeveniments que no s'ha deixat de fer durant aquests 18-19 mesos que portem amb aquesta pandèmia. I això ha estat gràcies a un esforç d'un equip immens de gent. I en citaré alguns, però segur que em deixo molta més gent i no voldria que ningú s'ofengués, que es doni tothom per felicitat. Però s'ha de felicitar molt especialment a la gent d'editors.cat, amb el Pep, la Sònia, a la Cristina, a la Neus, al president Joan Carles Girbés, que va assumir la presidència en un any tan desafortunat com l'any passat i que tot i així es van tirar endavant una setmana de 5 dies però que va funcionar de meravella i que va ser un exemple per tot el sector cultural de com es podien fer les coses a partir de que es va començar a obrir una mica la llum amb tot el tema de la Covid. També vull felicitar la gent de Focus, que l'any passat en molt poc temps van poder organitzar de manera molt eficient el canvi de localització en el Moll de la Fusta i muntant una fira d'emergència que va funcionar a les Mil Meravelles. També vull agrair a tots els patrocinadors. Aquest any en tenim uns quants més, però això ja us ho explicarà en Joan Carles, que és la seva feina. Però tots els patrocinadors fan que aquest esdeveniment sigui possible. També a la Generalitat, a l'Ajuntament i la Diputació, que són els organismes oficials que ens donen suport i sense els que seria difícil poder tirar això endavant. Aquest any també comptem amb un ajut del Ministeri. Hi ha anys que sí, anys que no sabem ben bé com va, però aquest any, a més, hi ha un ajut vinculat a la CUP, que és la setmana més gran.
També vull agrair a tots els expositors i sobretot els que l'any passat van venir, i jo crec que em van faltar molt pocs o quasi bé cap dels que havien vingut a l'edició del 19 i per tant van ser prou valents com per, en unes circumstàncies que no sabíem com aniria, venir i posar-hi totes les ganes que funcionés. I finalment, i especialment a tots els mitjans de comunicació, els que avui ens acompanyeu i els que ens heu acompanyat en qualsevol moment, perquè realment tot això no seria possible. Fa 5-6 anys es va produir amb la presència a mitjans de la setmana. La setmana és una cosa molt ben organitzada, és una cosa que està preparada per rebre molta gent i aquesta gent no ens arribaria si no fos perquè els mitjans de comunicació us en feu ressò i aconseguiu que la gent coneixi que hi ha la setmana i li vinguin ganes mitjançant tota la informació que els doneu al mes de setembre amb llibres, de venir a buscar aquests llibres que han vist reflectits en els vostres mitjans. Per tant, moltes gràcies. Recordar que la setmana té una doble missió, en té moltes més, però bàsicament en té dues. Una és mostrar tota la producció que es fa en català en un moment determinat i per tant ja fa molts anys que la setmana és el lloc del món on es poden trobar més llibres en català en un moment determinat. I per tant fa aquesta feina d'expositor de tot el que significa l'edició en català, que és, com es veu allà, una edició d'un ordre absolutament normalitzat dins del que és el context mundial. Però llavors es fa una altra feina molt bona, que és aquesta feina d'incentivar la lectura en català, que cada any notem que a partir del setembre, a partir de la realització de la Setmana del Llibre en Català, s'incrementen les lectures en català i la compra de llibres en català fins a final d'any. Per tant, si mirem sempre el primer semestre respecte al segon semestre, veiem que hi ha realment un increment i aquest increment només té aquesta lògica, la lògica de tota la feina que hem fet al setembre entre tots plegats per promocionar la lectura en català. I en aquest sentit, quan fèiem rodes de premsa, que jo estava en el lloc del Joan Carles i aquí hi havia la Montserrat, dèiem sempre que en aquest país de cada 4 llibres que es venien, un era en català, però ara ja es pot afirmar que en aquests moments, segons dades del darrer semestre d'aquest any, un de cada 3 llibres és en català. En el primer semestre de l'any 2021, la venda de llibres en català ha estat del 37,5% sobre el total de venda de llibres en aquest país. Per tant, ens sembla una xifra extraordinària, estem molt i molt contents que un de cada 3 llibres vengui en català, és important i hem de continuar treballant perquè, per exemple, quan desplacem en venda de la llibreria física a la venda de llibre físic per internet, aquí competim malament encara el català, competeix molt millor el castellà que no pas el català. I sabeu que els 2 últims anys hi ha hagut part de venda que ha passat de la llibreria física a la venda online i aquí hem de treballar molt perquè el català pugui tenir unes xifres de venda similars a les que té en les llibreries físiques. Per tant, amb aquesta nota d'optimisme, amb aquesta nota que jo em sembla important en uns moments en què estem discutint què passarà amb el català, que es llegeixi més en català és bo, jo ja passo la paraula a Joan Carles, que ell sí que us explicarà com serà aquesta edició del 2021 de la Setmana del Llibre en Català. Gràcies. Moltes gràcies, Joan. Em sumo a totes les seves paraules i d'agraïments. Realment és una feinada molt gran la que hi ha al darrere i parteix sempre de que la Setmana del Llibre en Català ha de tirar endavant. L'any passat ho van tenir molt difícil, molt, però ens en van sortir molt bé. Recordem que vam escurçar la setmana, va durar 5 dies, però així tot es va facturar un 65% del que es factura normalment i van venir 25.000 persones. Com apuntava Joan, va ser també un exemple i això també ens va alegrar molt i l'altre dia des del Port Vell, que col·labora amb nosaltres cedint-nos l'espai, facilitant les coses per tenir aquest espai que ens garanteix la possibilitat de fer la setmana, doncs vam ser observats en la setmana per altres esdeveniments que s'han celebrat allà i altres esdeveniments culturals i per veure de quina manera es podia fer. Bé, jo tinc moltes coses a dir i per tant intentaré no dir-les totes perquè serà molt llarg.
us agraïsc, els agraïments que feia el Joan, vull agrair, perquè és de fet el motiu també una mica del que fem avui, la tasca, la complicitat, l'ajuda generosa que feu els mitjans de comunicació, els col·laboradors d'una banda i els mitjans de comunicació i tota la gent còmplice que hi ha al voltant de la setmana, que, com deia, també parteix d'aquesta convicció de que la setmana ha de ser el que és, el gran esdeveniment cultural del nostre país, i ens ajuden a fer-ne difusió. De fet, enguany, com ara n'anirem comentant, és en la difusió on posem una mica el focus d'atenció, la difusió del llibre, de l'edició en català, on posem el focus en aquesta programació, en tot això que us comentarem ara. Per resumir una mica, el que tenim i les dades i les xifres que teniu al dossier, podríem dir que és la setmana més gran que hem fet mai, perquè tenim més mòduls que mai, enguany tenim 69 mòduls, tenim més expositors que mai també, i també no fan més que augmentar el nombre d'edicions, de novetats que es publiquen coincidint amb la setmana. Per tant, la setmana també és un motor que ajuda a l'edició en català. També farem molts actes a fora del recinte del Moll de la Fusta, i de tot això, més o menys, us ho aniré comentant. Enguany van tenir, de fet, el rècord d'inscripcions, van tenir 97 inscripcions a mòduls i també més de 500 propostes d'activitats, la qual cosa vol dir que el sector, els editors, hi aposten molt fort per la setmana, i aquesta és també la nostra responsabilitat des de la setmana d'ajudar, de ser el marc en el que es poden produir moltes coses i contribuir, com deia, a la difusió del llibre en català. Perquè la setmana no siga només allò que passa al Moll de la Fusta, sinó que siga la que provoca que passen moltes coses, tant al Moll de la Fusta com més enllà en l'espai i en el temps, si m'ho permeteu. Hem apostat, per fer-ho possible, tot això que us deia, apostem molt per generar sinergies, que tampoc és una qüestió nova d'enguany, ja és un treball que s'ha anat fent, és a dir, que el que anem fent amb la setmana és anar fent passos més enllà del que s'ha fet també en els últims anys. Per tant, tenim també nous col·laboradors, entre ells l'Ateneu Barcelonès, que avui ens acull, s'hi suma a la setmana com a col·laborador. S'hi sumarà també el CSCB, que em sembla que és molt rellevant també, l'Escola Elisava, que hi farà programació també dins de la setmana, Òmnium Cultural, que ens ajudarà a fer itineraris en el que aquí a Catalunya en dieu el territori, és a dir, més enllà de Barcelona, i també aquesta idea de la setmana una mica com a festival de festivals també. D'alguna manera hem volgut acollir, fer partíceps, portar altres festivals de l'àmbit literari que s'organitzen arreu dels països catalans per participar de la setmana i per ser un punt de trobada efectiu, un punt en el que no només s'hi expliquen, no només ens porten l'essència dels seus festivals, sinó que també provoca que s'hi coneguen i que interrelacionem tota aquesta xarxa de festivals tan importants que tenim. N'hi haurà 10 festivals convidats en aquesta edició, 2 dels quals, que serà la Fira Literal i el Festival Clàssics, organitzaran també unes activitats pròpies, i la idea és anar rodant això i anar donant també espai a altres festivals també en el futur. Tot sempre és començar, i aquí enguany comencem aquesta col·laboració una mica, diguem-ne, més estreta amb els festivals literaris del país, i comencem també, engeguem un nou premi, el Premi Difusió, del qual després en parlarem. Tindrem també un espai per a recordatoris de personalitats que ja no tenim entre nosaltres, com la Isabel Clara Simó, el Baltasar Porcel, Cussà també, farem finalment una activitat. I apostarem també per l'àmbit internacional, que és una qüestió que ja hem anat fent, òbviament, des de fa diversos anys, en col·laboració amb l'Institut Ramon Llull i també acollint alguns autors de l'àmbit internacional que després us comente. Serà, doncs, un espai
diàleg, de reflexió, on també hi haurà concerts, recitals i esperem sorpreses per a la gent per convertir la setmana o per consolidar-la o per realment per refermar aquesta idea integradora i de punt de trobada de totes aquelles persones i professionals que ens estimem la llengua catalana, la literatura catalana i la nostra cultura. Així doncs, vaig a començar a seguir una mica el dossier, us vaig a intentar resumir perquè tinc aquí més papers, no us podeu ni imaginar. Comencem per la qüestió del cartell, que és una de les col·laboracions que reprenem. Comencem amb el tema de la ubicació i l'espai. Tornem enguany al Moll de la Fusta. L'any passat l'encert de la programació de la setmana va ser poder trobar el Moll de la Fusta com a espai d'acollida que ens permetia, fora quina fora la situació, celebrar la Setmana del Llibre en Català. En totes aquelles gestions no vull oblidar la tasca també de la Montse Ayats com a presidenta en aquell moment, que ens van batejar molt per trobar aquell espai i poder-ho fer. Enguany, la voluntat de l'organització i també de l'Ajuntament de la ciutat de Barcelona és tornar a l'Avinguda de la Catedral. Enguany no és possible, per tant, enguany no hi tornarem, però el que sí que ens permet el Moll de la Fusta és, amb l'experiència de l'any passat, l'experiència de comprovar in situ quin potencial té, doncs enguany tota l'organització de les casetes, dels mòduls, s'organitza també tenint en compte que estem en un espai magnífic, estem al costat del mar, no el taparem enguany amb ningun element, i també el que hem fet és, com que hem pogut créixer en mòduls gràcies a tenir més espai, també implementarem una zona nova que també ens fa il·lusió poder incorporar a la setmana, que és un espai de lectura, és a dir, és un espai en el qual la gent que ens visite també podrà asseure's i poder començar a llegir algun llibre o fulletjar les revistes de la PEC que tindran tot just al costat. Per tant, aquest espai de lectura és un espai nou i el que hem volgut també tornem també als 3 escenaris, que és una qüestió que l'any passat, recordem, van tenir 5 dies i van tenir només un escenari i així tot van fer moltíssimes activitats. Tenir 3 escenaris, tornar a aquesta idea dels 3 escenaris ens permet fer moltes activitats. N'hi haurà algunes que es retransmetran també en streaming, com ja farem l'any passat, i n'hi haurà un d'aquests escenaris que estarà, el que està justament al costat de l'espai de lectura, que estarà dedicat a la programació de l'àmbit infantil. En quant als horaris que hi farem, enguany la setmana de dilluns a divendres, els dies d'entre setmana estarà al matí, estarà tancada al públic, serà només oberta a la tarda, però el dilluns el dedicarem a les biblioteques i per tant serà un matí professional d'acollida de les biblioteques, que sempre ens agrada molt acollir-les, que de fet participen molt activament tant les de la ciutat, la Generalitat com les de la Diputació en l'organització de la setmana i per tant tindrem aquest matí professional. Entre les mesures de seguretat que implementarem, mantenim exactament les que teníem l'any passat. Nosaltres ens posem, com ja vam fer l'any passat, en el pitjor dels escenaris possibles i el pitjor dels escenaris possibles ens permet fer moltes coses. Realment, amb un 50% de l'aforament hi pot haver simultàniament aproximadament unes 1.000 persones, que era el que teníem l'any passat, amb una sensació de distància i de seguretat exactament com la que teníem l'any passat. I això, tot i que l'espai és més gran i podríem posar-hi més gent, mantindrem aquest aforament amb controls d'entrada, amb gel hidroalcohòlic, amb la mascareta, etc. Tot allò que ara ja tenim tan interioritzat, doncs tot això ho mantindrem. Dit això, us parlaria una mica del cartell. El cartell de la setmana, que és aquest que tenim ací, que si no tinc mal entès perquè l'he vist que s'aixecava, està l'Eugènia, exacte, allà està l'Eugènia Vilés, que és alumna de l'escola Elisava, de l'escola
universitària de disseny i d'enginyeria, amb la qual ella és l'artífex d'aquest cartell, un cartell que és dinàmic, que té aquesta identitat flexible que genera infinites formes. De fet, aquí en tenim una, n'hi haurà altres i també ens permet jugar amb el moviment en uns vídeos, uns GIFs i tot això que començarem a fer públics en els pròxims dies, perquè a partir d'ara és quan comencem a fer bullir l'olla realment de cara a l'edició de la setmana, que se m'ha oblidat dir les dates, però és del 10 al 19 de setembre. Jo, arribat a aquest punt, tinc el punt en el que hauria de parlar-vos de les activitats. I es fa complicat parlar de les activitats, atès que hi haurà una gran quantitat d'activitats. Dites en xifres, hi haurà unes 250 activitats que permetran presentar uns 385 llibres, alguns novetats i altres llibres de fons. Hi haurà també signatures, òbviament, hi haurà més d'un centenar de signatures que enguany podrem organitzar d'una manera diferent a la que farem l'any passat, perquè les mesures de seguretat sí que ens permeten tenir les signatures al davant dels mòduls, la qual cosa és bastant d'agrair. Us deia, de totes aquestes activitats, em quedaria amb el que us comentava abans, amb les activitats que fem al voltant de les fires com a convidades. La Fira Literal i el Festival Clàssic, ja us deia, tindran una participació i organitzaran unes activitats. El CCCB també organitzarà unes activitats que també ens permetran portar un dels autors internacionals, que és el Douglas Stuart, guanyador del Premi Man Booker Internacional. I hi haurà convidats als festivals com el MOT, el nou Festival 42 de gèneres fantàstics, Tocalls de Lletra, Vila del Llibre, En veu alta, el FLIC, de literatura infantil i juvenil, acròbates i poesia i més. En fi, tot això per, com us deia, servir també d'altaveu i de punt de trobada, una mica un TED Talk que farem amb els festivals que vindran a acompanyar-nos i que de veritat ens fa molta il·lusió, perquè crec que de vegades organitzem moltes coses, molts festivals, i ens hi trobem poc entre nosaltres, i crec que està bé que trobem aquests espais per a fer-ho. Bé, us deia abans que havíem tingut la inscripció més elevada de la història, van ser pràcticament un centenar de peticions d'inscripció. El que hem fet des de l'organització és garantir que tothom que s'hi volia inscriure d'una manera o altra hi té participació a la setmana. Crec que aquest punt de la diversitat que mostro i que demostro i la vitalitat que es veu en la Setmana del Llibre en Català és molt important que la mantinguem, i per tant hem fet un esforç tant des de l'organització com també des dels propis expositors per trobar la manera en la qual resoldre aquest trencaclosques una mica, que era com encabir en finalment 69 mòduls les 97 peticions que teníem. Per tant, tothom que hi ha volgut estar a la setmana, que és tothom, hi estarà. També l'any passat, que vam analitzar molt bé què era l'essència de la setmana, òbviament tenim un acte d'inauguració, que en aquest cas celebrarem el dia 10, òbviament el dia que inaugurem la setmana, el dia 10, i en el qual intervindrà, tal com fèrem també l'any passat, la guanyadora del Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, Maria Barbal. L'any passat va ser també amb l'Enric Casasas, que era el guanyador de l'any anterior. I hi haurà també el Premi Trajectòria, que és un dels grans moments de la setmana, després en parlem una mica, i també un espai per al nou Premi Difusió que engeguem enguany i que volem que tinga molt de recorregut. Hi haurà activitats, com us dic, també programades per l'Ateneu, per les biblioteques de Barcelona, per l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, per totes la Biblioteca de la Diputació, l'Associació d'Editors del País Valencià, que també ha reformulat la seva presència per fer-la més dinàmica, diguem-ne, en la setmana, de l'Institut Ramon Llull, del Departament d'Educació,
em deixaria, però com a novetats també l'Escola de Llibreters, l'Escola Elisava, també presentaran les beques Montserrat Roig de l'ICUP i arribem a aquest punt en el que tenim la programació tancada, en la qual cosa també no només serà un gran trencaclosques, sinó la manera de poder-ho encabir a partir de demà, dels pròxims dies, si és possible demà, ja a partir en la nostra pàgina web de la setmana estarà la programació disponible per tothom. Entre els actes també singulars que hi farem, ho teniu també explicat al dossier, hi haurà un homenatge a Gemma Romanyà. És un homenatge que parteix també de la voluntat dels propis editors de fer un homenatge a una persona molt important, molt significada en la defensa de la cultura, de les lletres catalanes i que tindrà també aquest espai d'homenatge des de la setmana, organitzat, com dic, pels propis editors per retre un homenatge a la seva figura i a tot el que ens ha deixat. Com us deia, també la voluntat de la setmana és arribar més enllà del que és el moll de la fusta. Per això ja tenim de fa anys el Premi Aparador, que és un premi amb 1.000 euros per a les llibreries que hi participen, destacant els seus aparadors, el llibre en català. I això el que volem també és complementar-ho i des d'aquí faig una crida, ja l'hem feta i la tornarem a fer la setmana que ve, a les llibreries i als editors per celebrar activitats de difusió de llibre en català, presentacions, taules rodones, qualsevol tipus d'activitat que s'organitzen aprofitant també la setmana del llibre en català. I això ho incorporarem també com una mena de programació off de la setmana dins de la nostra programació. Jo no vull deixar-me, els ha esmentat el Joan, la gent que forma part de la comissió organitzadora, que és la PEC, el Gremi de Llibreters de Catalunya, el Gremi de Distribuïdors, les biblioteques, l'Institut Ramon Llull i el Gremi d'Editors de Catalunya. Hem tingut, de fet, fa un moment una reunió de la comissió organitzadora en la que participa, òbviament, també el Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament de Barcelona, la Diputació de Barcelona. I, com deia també, com apuntava abans el Joan, el Ministeri enguany ens ha sorprès amb un ajut que benvingut, perquè també de vegades va i ve, però també és d'agrair perquè ens permet realment reforçar la programació d'activitats i tot el que és la difusió. Continuem enguany, vam incorporar l'any passat, malgrat tot el que passava com a soci tecnològic, a Parlem, i enguany continuarem comptant amb ells, cosa que realment de veritat ens fa molt feliços, que hi hagi també empreses d'àmbits que no són estrictament el literari, que també hi creuen en la literatura i donen suport, i altres patrocinadors com són Denominació d'Origen de Catalunya, la Fundació d'Antigues Caixes Catalanes, Romanyà Baix, que també enguany és patrocinadora, Coca-Cola, el Col·legi d'Òptics i Optometristes, Textura, que ens crearà l'espai aquest de lectura, i Transloan, que ens ajuda a que els llibres i tota la logística arribi on ha d'arribar. Com us deia, l'any passat el que analitzàrem de què és la setmana és el punt de trobada aquest en el que volem crear sinergies, en el que volem cooperar amb altres entitats de l'àmbit cultural que s'hi sumen i que, com abans apuntava la Isona, ens hem tocat a la porta simultàniament. Volíem que l'Ateneu hi participés i l'Ateneu hi volia participar i va ser la trobada molt fàcil. Ha passat el mateix amb el CCCB. És a dir, realment hem de continuar aprofundint en aquesta línia perquè ens hi va a tots tot. I quan més sumem i més integrem i més cooperem, doncs molt millor per tothom. Tenim aquesta fira, aquesta trobada, el festival amb una programació d'activitats molt centrada, com us deia, en la difusió, i tenim un apartat
internacional en el qual que engega, que motiva, que capitaneja, que lidera l'Institut Ramon Llull, i jo el que voldria és que Izaskun Arretxe, si vols, pots pujar tu mateixa i explicar aquesta participació de l'Institut Ramon Llull en la setmana. Oh, i tant. És una circumstància molt feliç ser aquí presencialment. Cada acte presencial és una victòria d'allà d'on venim, no? I molt contents des del Llull de ser aquí. Moltes gràcies a la setmana i al seu president Joan Carles Girbés, a l'Associació d'Editors en Llengua Catalana i al seu president Joan Sala per acollir-nos. Contenta també avui de tenir aquí el Francesc Serés, que és el nou director de l'Institut Ramon Llull, i agraïda a l'equip del Llull que ha fet això possible. Som aquí amb molta alegria perquè aquest darrer any i mig ha estat molt complicat. Al Llull hem hagut de pensar tots els programes d'internacionalització de la literatura catalana. I quan dic tots, vull dir tots, tots, tots. No hi ha fires, no hi ha festivals, no podem enviar gent a festivals, la missió no la vam poder fer i per tant ha estat complicat. Però això també ens ha servit per repensar-nos i per repensar també la nostra fellowship, la nostra missió. Enguany al Llull hem fet una sèrie de decàlegs virtuals per explicar la nostra literatura. N'hi ha un de poesia, un de lig, un de ficció, un de no ficció, un de clàssics. Us animo a mirar-los, estan subtitulats en anglès i són a YouTube. I per això he pensat que us volia explicar molt ràpidament i en 10 idees què és aquest fellowship, aquesta cosa que en diem missió, és un nom una mica estrany, que és el Fellowship Making Catalan Literature Travel for International Publishers and Agents. Què és? És una visita d'editors i agents internacionals presencial fins fa 2 anys i virtual l'any passat i enguany per conèixer la literatura catalana de manera directa i fer una sèrie de reunions amb els agents del sector, agents i editors, però també amb periodistes, amb llibreters, amb altres agents del sector. Per què la fem? Perquè no hi ha res com una visita personal a l'entorn d'on s'està produint una literatura perquè la gent l'acabi d'entendre en tota la seva profunditat. És evident que anem a moltes fires, però és molt diferent explicar autors, obres i tot un ecosistema literari in situ que fora de context, per dir-ho d'alguna manera. I per què el fem amb la setmana? Perquè no el podíem fer amb ningú més. El Joan deia que la setmana és l'esdeveniment més gran que es fa a l'entorn del llibre en català. I el Joan Carles deia que aquest any, a més, és l'any que es fa més gran. Nosaltres, quan portem els editors i els agents aquí, els expliquem tot això, els expliquem la vitalitat del sector en català, però n'hi ha prou amb 1 minut d'ensenyar-los la setmana perquè s'ho creguin. I això és enormement important per nosaltres. I també creiem que és important per la setmana perquè dona aquest vessant professionalitzador i internacional que acaba complementant la resta de coses que fa la setmana. En quin format? Serà digital. Aprofitarem al màxim les potencialitats del digital, que hem après molt a fer-ho, però nosaltres el que volem és que torni a ser presencial. De tots els projectes que nosaltres hem fet, molts es quedaran en digital, la setmana tornarà a ser presencial, perquè realment necessitem els editors i els agents aquí perquè entenguin bé què és això de la literatura catalana. Qui participa enguany? Són 14 editors i agents internacionals de ficció i de lig que han estat escollits a través d'una crida. Sempre fem una crida arreu del món, ells es presenten i nosaltres fem una tria. En el dossier teniu de quins països, però n'hi ha d'Alemanya, de Rússia, de Turquia, d'Iran, d'Itàlia, del Líban, de Sèrbia, del Brasil, etc. I què faran? Es trobaran amb una trentena d'editorials i agències catalanes en sessions conjuntes de mitja hora que se'ls explicarà els seus títols i apostes més importants. Per tant, el sector s'explicarà davant del sector internacional. Hi haurà també 3 sessions en línia centrades, una en el sector editorial en català, a càrrec del Gonçal López Pampló, una que parlarà sobre la literatura del jo en la ficció en català, a càrrec de l'Albert Forns, i una darrera sobre la il·lustració a Catalunya i a les Balears, a càrrec de l'Ariana Esquiloni. I abans de la sessió presentarem oficialment el decàleg de ficció en català, subtitulat en anglès, que ha fet pel Llull la Marina Espasa. Hi haurà una novetat respecte a altres anys i també respecte a l'any passat, que ja va ser en digital, que és un acte presencial a la setmana. Serà un acte híbrid, presencial i virtual. Tindrem el 16 de setembre a la tarda a la il·lustradora Rocío Bonilla, que és una rock and roll star de la literatura catalana arreu del món, traduïda en moltíssimes llengües, amb la seva editora
i en remot hi haurà els seus editors internacionals, un dels quals participa a la setmana. I finalment, dues coses molt petites. Quins són els resultats de la fellowship, de la missió? Perquè això està molt bé fer-ho, però quins són els resultats tangibles? Evidentment, nosaltres mesurem els resultats amb la demanda de subvencions que ens fan. Per tant, aquí el que hem de dir és que aquest programa, no és l'única cosa, però ajuda molt a un creixement exponencial que estem tenint en traduccions de literatura catalana des de fa uns anys, ara mateix. El 2018, per exemple, la traducció se'ns en van presentar 87, el 21 de les 3 convocatòries només n'hem fet 2 i ja hem atorgat 98. En promoció estàvem a 52 i ara només amb una de les 2 convocatòries ja estem a 45 i sobretot en literatura infantil i juvenil. 2018, 10 subvencions, 19, 32, 20, 47 i de les 3 que hi ha cada any, enguany en portem ja atorgades 50. Per tant, aquest creixement és molt important pel sector i la missió és un element fonamental. Però també ens pregunteu moltes vegades, molt bé, els números estan molt bé, però això no només depèn de la missió. Quines altres coses han passat? A tall d'exemple, Chad Post, l'editor d'Open Letters, sempre explica que la Mercè Rodoreda la va trobar en una missió. Li vam explicar en una missió, i Max Besora també. La Irene Solà, als Estats Units i al Regne Unit, va sortir d'una missió. La Marta Orriols, en francès, a Seul, també. La Tània Juste, en alemany, també. Agus i els monstres en francès, igualment. David Sinicia en Asoler, Mariana Tolosa, David, això és resultat de la feina de la missió. I per tant, ja l'únic punt, el darrer punt del decàleg, és que estem molt contents de participar a la setmana. Per nosaltres la fellowship n'és una extensió natural. La internacionalització de la literatura catalana és fonamental, òbviament des del punt de vista cultural, però també des del punt de vista econòmic i empresarial. I des de Llull estem molt contents de poder contribuir a allò que deia Saramago, de fer la literatura nacional, literatura universal, a través de la traducció. Ens arrenquem. Moltes gràcies, Izaskun. Moltes gràcies també, Francesc, per el suport des d'aquesta complicitat des de l'Institut Ramon Llull, també des de l'organització de la setmana. Estem molt contents de servir quan és presencial, que ho tornarà a ser, de servir que en aquest minut siga el que obri els ulls a tants editors i agents d'altres països per fixar-se en la nostra literatura. Doncs jo ara voldria... Aquesta roda de premsa té altres intervencions, diguem, no només una mica les que estem a la taula, perquè i ara donaré pas a una persona que ens fa molt feliços de guardonar des de la setmana. Li ho comentava l'altre dia per telèfon, que hem creat un premi, perquè realment és el Premi Difusió, i és un premi que, com us deia, que és una de les qüestions fonamentals que tenim a la setmana, és a dir, com arribem, com fem conèixer, com posem el focus en el llibre en català i com el donem a conèixer arreu. Arreu és també a tot el món, amb la missió que ara comentàvem, i també és, òbviament, a casa nostra, de tota la gent que ens ajuda, i aquí també hi ha més gent, molta gent que ens ajuda, i també virtualment, perquè no sé si ho he comentat abans, però també segueixen virtualment moltes persones i mitjans de comunicació. Doncs la voluntat d'aquest nou Premi Difusió és reconèixer des de la Setmana del Llibre en Català a una personalitat pública que hagi destacat per contribuir d'una manera notable a la divulgació, al foment, a la promoció i també a la projecció de l'edició i de la literatura en català a través del seu espai professional. I si n'hi ha molta gent que ho fa, per sort, i per tant té aquesta voluntat de continuïtat del premi, però hi ha una persona que fa molt de temps que des del sector volíem agrair l'habilitat, com se ho manega, per colar en un informatiu els llibres d'una manera absolutament natural. I podem passar de parlar del procés a parlar de poesia
i que aquest contrast ens faça feliços, no? O aquesta conjunció, no ho sabem, no? Però parlar d'actualitat, és a dir, integrar els llibres com una part de l'actualitat i com una part d'allò que ens ha d'interessar en el dia a dia, no? Un programa que té el Mestres 24, que té ja més de 1.000 dies d'emissió i que lidera i presenta el Xavier Grasset, que és el nostre primer Premi Difusió. Doncs si puges. Així es fa cop de puny, Joan, que... És que no m'han dit com s'havia de fer això. No es pot fer? No m'han dit... Hi ha tantes coses que no es poden fer. Recordo que l'Emili Teixidor, estimat Emili Teixidor, quan treballava a Catalunya Ràdio i feia El món s'acaba i entrevistava algun escriptor, dic, deixa't estar, és que això no interessa a la gent, no? I ell explicava la seva tècnica, que sempre duia, ja s'ho veia al cel, l'anècdota, que duia 3 o 4 llibres, no? I sempre n'hi havia algun que el deixava allà damunt de la taula i parlava de 2. I llavors tots els alumnes volien saber què hi havia en aquell tercer i quin interès tenia, i tothom volia aquell tercer. I l'Emili Teixidor deia, deixa't d'estar a llibres, no parlis de llibres. Jo no li he fet cas i parlo de llibres per bé que no és una cosa ni premeditada, ni pensada, ni decidida en cap despatx, ni en cap reunió, sinó que és, com apuntava en Joan Carles, una cosa espontània i natural. El Mestres 24 és un espai d'opinió, amb entrevistes polítiques i també de l'esfera cultural, però a mi que m'agrada trepitjar sales de teatre i poder parlar de teatre o de cine i parlar de cinema, el que m'ha quedat més temps amb l'horari que tinc és poder llegir i poder parlar de llibres. I vam començar parlant de ficció, d'assaig, de filosofia, de llibres polítics, que era la meva primera intenció, però el gremi d'editors és tan potent i tan persistent que diu, no, obre els ulls, Grasset. Des de la ficció també podem donar idees per transformar el món o per reflectir el món, lògicament. Aquesta versió amable i generosa quan fer arribar volums i llibres de novetats, doncs el programa va fer que anés adaptant i pensar això. El programa té com 2 parts, una part de la paraula improvisada, que seria la tertúlia, per bé que cada vegada les tertúlies són menys improvisades perquè segons la composició ja saps, abans que obrin la boca, més o menys què diran cadascun dels seus components. I per tant, al final, la part més espontània acaba sent, paradoxalment, allò que està escrit i pensat i publicat i editat, que són els llibres. I és on hi ha possiblement aquesta onada d'aire fresc que esperem tots els del programa, i segurament també els escriptors, i els editors, i els impressors, i els llibreters, que és un espai natural que s'ha guanyat el llibre. Com apuntava Joan Carles, amb aquesta idea de no fer res premeditat, sinó que el llibre tingui una presència natural com un objecte quotidià, com qui porta la carmanyola o com qui porta la cantimplora d'aigua, que tots anem a treballar. Tot això, doncs, també que damunt la taula hi hagi un llibre o 2 o 3, perquè així ha anat creixent a vegades la presència de llibres al programa, però ja et dic d'una manera absolutament sana i espontània, sense cap ni intenció de sentar càtedra ni res de tot això, sinó acostar la veu dels escriptors, dels traductors, dels poetes, de gent que treballa en la intimitat per regalar-nos després a nosaltres moments d'intimitat, que és possiblement l'últim espai d'intimitat que queda, que és el de la lectura, però tot i així després la podem compartir. Per tant, per meva i per part de l'equip del Mestres 24, que és un equip, diríem que comprimit, perquè no som 25, som 4 i el Cabo soc jo, i som la Mia, que és la productora, l'Anselm Roig, guionista, en Jordi Oliva també de tant en tant dona un cop de mà amb els guions i després hi ha realització i la resta de l'equip d'edició. Per tant, molt contents. Sé que és una idea que ha anat agafant cos amb el temps i em fa posar una mica vermell pensar que està creat, diríem, d'entrada, o que obro el camí, però és evident que hi ha molts companys periodistes que des dels seus mitjans digitals, de paper, des de les xarxes, des de xerrades, fan de prescriptors com ho puguem fer nosaltres humilment
i per tant, content del premi, no podia ser altrament, molt satisfet, content de parlar de llibres al Mestres 24 en un lloc on no t'ho esperes, diu, caram, ostres, què passa aquí? Doncs sí, hi ha llibres, i content que els editors, que els llibreters, que tota la gent de la setmana puguem anar tirant endavant i que aquestes xifres d'aquest 1 de cada 4, ara 1 de cada 3, vagi capgirant i al final sigui com en un país normal que es llegeixi en la llengua del país. Moltes gràcies i que vagi molt bé la setmana. Moltes gràcies, Xavier. De fet, el premi és un agraïment i tant de bo, tu dius, hi ha més gent, efectivament hi ha més gent, anirem en els pròxims anys mirant-ho i també fer una crida per tota aquella gent que des d'àmbits professionals pot incloure el llibre com una part de la seva activitat i que té un altaveu que és poderós i que realment és molt útil justament per arribar a públics diferents o inesperats i per sorprendre a la gent, que és el que intenten també fer els llibres, els autors amb la literatura. Bé, i ara passem al 25è Premi Trajectòria, que tenim amatent aquí en la primera fila. Jo, abans de donar pas al premiat, volia dir-vos que, com sabeu, abans hem explicat el cartell de la setmana, hem comentat el cartell de la setmana, però el Premi Trajectòria té un cartell propi, per dir-ho així. Té una obra d'art, una obra d'artista, que és la que se li dona al guanyador i que teniu també les bosses i que també en fem difusió, i cada any hi ha hagut un artista. L'any passat va ser l'Antoni Miró, hi havia el Plens, en fi, han passat molts artistes molt significats de la cultura catalana, i enguany ens fa també molt feliços que siga una dona artista i que aquesta dona siga tan potent com la Regina. La Regina ha fet aquesta obra que es diu La Coberta, i que fa referència a allò que veiem al principi d'un llibre, que és, òbviament, la coberta. En aquest cas, amb les llums, amb les formes geomètriques que ella hi ha fet sobre una imatge d'una coberta, doncs és aquella coberta que està a l'espera d'aquell títol, d'aquell autor, d'aquella editorial que l'editarà. I també, d'alguna manera, és un homenatge a la part gràfica que tenen els llibres i que és també un component important per atreure els lectors, per seduir els lectors amb un primer cop de vista. I ara el guanyador, quan li ho van comunicar fa un moment, em deia que feia 3 o 4 mesos, dic, no fa tant, però fa bastantes setmanes, i li vaig dir, tinc 2 notícies, una bona i una dolenta. Van començar per la bona, que era que tenia el premi, i diu, i quina dolenta pot ser aquesta? I diu, t'has d'esperar 1 mes i mig a poder dir-li-ho a ningú. I em va dir, m'has matat. Va ser un torrent aquella conversa, com serà tot el que passarà a partir d'ara amb la setmana. El guanyador del Premi Trajectòria té moltes justificacions possibles, que és el Biel Mesquida, té moltes justificacions possibles. Una d'elles, de les que vam recollir en el jurat, us la llegiré. Biel Mesquida ha estat reconegut pel seu compromís vital amb la llengua i la cultura en català i per la seva trajectòria consolidada com a narrador, com a poeta i com a activista i agitador cultural, per l'ambició literària inqüestionable, perquè en lloc de repetir-se no ha parat d'experimentar amb els llenguatges, perquè és un bon comunicador i una persona propera que sap connectar amb el públic, però que encara hi ha molts lectors que l'han de descobrir. I si la setmana serveix perquè hi hagi més lectors que descobrisquen el Biel Mesquida, doncs aquest premi serà doblement agraït. Així que, Biel, ara et cedim la paraula a tu. Joiós i creatiu dia, amadors del llibre, del 1001 setces de l'esperit.
No vull enfarfegar-vos en paraules. Les coses senzilles no en volen gaire. Som aquí per dir gràcies. Gràcies a editors, distribuïdors, llibreters, revisters, difusors i institucions culturals per aquest 25è Premi Trajectòria de la 39a Setmana del Llibre en Català. Moltíssimes gràcies, editors.cat. Vaig rebre la telefonada d'en Joan Carles Girbés, que em comunicava la feta, i vaig quedar en un estat que conjugava sorpresa total, alegria estimulant i una emoció de les que fan plorar. El món de l'edició catalana m'estima. He dedicat gran part de la meva vida a les lletres catalanes i les lletres catalanes em diuen que m'estimen. Les beceroles de la meva catalanitat literària les vaig adquirir a les classes clandestines de català de Gabriel Barceló a Manacor, on feia el batxillerat a final dels 50 del segle passat. Era quan havíem de repetir-nos cada dia el verb batallar. Batallar, batallar i batallar contra la dictadura i a favor de la llengua i la cultura catalanes de l'esquarterada nació dels països catalans. Deixeu-me dir que just ara, aquest 2021, encara no tenim la feina feta. El franquisme encara hi és, revestit de falsa condescendència o mostrant grollerament darrere les cartes marcades i fent costat els qui voldrien una llengua i una cultura catalanes minoritzades i esmicolades. Aquests, com els esperits malignes, són legió. Els han de dir senyoria i no tenen ni seny ni senyoriu. Per això em fa tan feliç sentir-me al costat els qui en tenen i en donen de seny i de lletra. Visca la literatura i visca la literatura catalana. 3 petites escenes ben personals il·luminen amb la força del llampecs la meva trajectòria. Primera, l'arribada a Barcelona d'un xitxarel·lo mallorquí que hi venia a estudiar biològiques l'octubre de 1964. Constitueix la primera fita d'una relació amb Catalunya que ha durat i durarà tota la meva vida. Vaig passar d'un clima gris i conservador a una ciutat que em va obrir les portes de pinta en ample a la coneixença humana i sàvia, a la lluita cultural i política i a saber qui era jo de bon de veres. Segona escena. Rep aquest premi en tota la gent que m'ha acompanyat en la meva vida, especialment dels anys 70, quan ho feien tot i més per canviar el món, per canviar la literatura, per canviar-nos a nosaltres mateixos al vell llindar de totes les descobertes i tots els escarrufs de l'ànima i el cos. Jo no som en Biel Mesquida, jo som en Joan Barceló, en Ramon Bernils, en Blai Bonet, en Joan Brossa, na Pepa Llopis, en Joan Fuster, en Fabià Puigcerver, na Maria Aurèlia Campmany, en Jaume Vidal Alcover, en Josep Guinovart, en Miquel Àngel Riera, na Maria Àngels Anglada, en Gabriel Galmés, en Modest Prats, en Josep Maria Llompart, na Montserrat Abelló, en Damià Huguet, en Manuel Marí, na Nina Moll, en Guillem de Fac, en Nadal Batlle, na Rosa Novell, en Baltasar Porcel, en Claudi Montanyà, en Xavier Folk, en Antoni Tàpies, en Ovidi Molló, en Jordi Cussà. Sense tots aquests no hi ha Biel Mesquida possible. I tampoc no hi ha Biel Mesquida sense tots els altres que queden dins la discreció de l'anonimat. Els som tots alhora i per separat des del més acendrat i recolat amor per les seves intel·ligències a flor de pell. Us estim com s'estima la memòria dels moments en què vam ser feliços. No oblidaré mai, mentre visqui aquella Barcelona lluitadora, generosa i sensual, en què els sexe es conjugava amb la tendresa, en què estimàvem amb els cossos i els esperits dins una bellíssima promiscuitat, ben segurs que després de la nostra entrega el món seria millor i nosaltres amb el món. Tercera escena.
l'aventura de venir de Mallorca amb un vaixell de la Transmediterrània per parlar del premi després de més d'un any de confinament. Ha estat com relligar-me amb aquell primer viatge de l'origen. Un viatge amb el gust de l'origen que mestre Gaudí deia que havien de practicar els creadors. Ser original vol dir anar a l'origen. Un viatge per les zones de mi mateix. I el Premi Trajectòria ho he pensat tot mirant i remirant el calidoscopi que fa rodar els colors de la mà i de les costes i del cel i de les voreres de la meva pròpia encarnadura espiritual. M'ha produït de bell nou un dels efectes més tendres i més engrescadors, sentir-me estimat. Ho dic per segona vegada, perquè crec que és un dels motius primers de l'escriptor. Escrivim també per ser estimats, per sentir-nos lligats per una llei de la gravetat anímica. I en aquesta estimació, aquesta gravetat, hi posa els escriptors sèniors catalans, els ferms, entregats, minoritaris i creatius, molts dels quals injustament invisibles i poc reconeguts, però que constitueixen l'humus fecund del bosc gran i ric de la literatura, que aquí es manifesta a la literatura catalana, la nostra finestra al món. Amb aquest Premi Trajectòria heu condensat i densificat en un moment el meu mester des de l'adolescent de Salt, gràcies Joaquim Moles i Josep M. Castellet d'Edició 62 i Xavier Folk d'Empúries, fins a Carpe Momentum, gràcies Antoni Clapés de Cafè Central i Montse Iats d'Eumo Editorial, i Encarnacions, gràcies Esther Andorrà, Teresa Florit i Marc Romera de l'editorial L'Hebreu. M'heu fet més conscient de l'essencial instant etern. I per acabar vull insistir en una cosa que sempre seguit s'oblida i els humans del llibre de la cultura catalana no podem oblidar i hem de reivindicar. Catalunya no és una nació. Catalunya és un bocí de nació. Visca els països catalans. I el crit d'amor que m'ha acompanyat sempre en aquesta adolescència d'amor que sortosament encara em corre per les venes. Estimau, que llegir fa tornar guapos. Gràcies. Moltes gràcies, Biel, per mantenir el secret, en primer lloc, per la teva obra i per dir-nos guapos, que això també s'agraeix molt, no? Tenim aquí l'audiència més atractiva que es pot trobar a Catalunya, segurament, no? Jo, abans de donar pas a les intervencions dels mitjans de comunicació, a les preguntes, tant els que esteu aquí com el que ens segueixen en streaming, volia passar un moment la paraula a Joan Sala. Això de no ser president de la setmana fa que improvisis i llavors passen coses com les que passen. Ara acabaré amb el que havia d'haver començat. Vull agrair des d'editors.cat la presència del president de la Càmera del Llibre, Patrici Tixis. Vull agrair també a l'Alberto González, president dels distribuïdors de llibres de Catalunya, a l'expresidenta Montse Iats d'editors.cat, al Premi Nacional de Cultura discret Josep Cots, que està allà mig amagat. També vull agrair al flamant nou president de l'Institut Ramon Llull, Francesc Serés, i el Joaquim Bejarano, el director de l'àrea del llibre de l'IFEC, que ens acompanya també cada any, i el Daniel Granados, que és la primera vegada que ens acompanyes i espero que siguin moltes més. Moltes gràcies per estar aquí també, i això ho havia d'haver fet al principi, però no és la improvisació d'aquestes coses. Hi ha tantes coses, ja ho dèiem al principi, hi ha tantes coses a dir que potser ens hem oblidat alguna i per tant ara seria el moment de, si algú té una pregunta, que ben lligat a això, no? Si algú té una pregunta, doncs complementem aquella informació que no hem donat o que no hem donat suficientment. Pregunten quina previsió de visitants teniu i de facturació. Val, jo he posat l'èmfasi en la difusió, però temia les preguntes quantitatives. No?
Jo soc fatal amb els números, ho vaig demostrar en la roda de premsa de l'any passat. No, de tota manera, l'any passat, no ho sé, entenc que no s'ha d'anar per la vida sense previsions, però crec que tampoc és bo posar-nos una previsió que després ens faci pensar que allò no ha anat bé, no? O que podia haver anat millor o que ha anat de qualsevol altra manera. No? Jo crec que van demostrar l'any passat que la setmana té un atractiu molt gran i que també és cert que enguany tenim un repte, això no ho hem esmentat abans, que és que l'any passat teníem molts condicionants negatius, s'havia cancel·lat totes les activitats culturals, una immensa majoria de les activitats culturals del nostre país i érem la primera. Això també era un punt una mica d'abisme, és a dir, vindrà la gent al moll, que semblava que estava molt lluny quan realment està a una mini passejada de l'Avinguda de la Catedral. El que va demostrar és la fortalesa de la setmana i les ganes de la gent de celebrar aquesta festa del llibre amb nosaltres. Per tant, van tenir 25.000 persones que ens van visitar, que per primera vegada realment tenim quantificades amb un quantificador, amb una persona a la porta, dient exactament quanta gent hi havia, i la facturació va ser molt bona. No farem previsions l'any passat en aquest sentit i no la farem ara. L'objectiu de la setmana és, i això l'any passat també ho explicàvem, jo l'entenc així, és la nostra obligació com a organització de la setmana és crear el millor marc possible perquè passen moltes coses. Nosaltres en provoquem algunes. De fet, enguany, això no ho he comentat abans, però enguany, a totes les propostes que han fet les editorials i de tota la selecció intensa que s'ha fet per encabir el programa, parlar de tantíssimes novetats i tantíssims llibres de fons com hi ha, també hi ha una part de programació pròpia, els homenatges, de fet, a personalitats que han desaparegut, en fi, el tema dels festivals, hi ha una part de la programació important que és engegada des de la pròpia organització, perquè sabem que la nostra obligació, com us deia, és generar, ser atractius, i en això remet al que deia ara Biel, ser atractius per a la gent, és a dir, perquè vulguin venir. Per tant, com més difusió en fem de les activitats que fem allà, com més lluny arribem, com més bo siga el programa d'activitats, més atractiu també per a públics diversos, més públic tindrem. Fer una previsió en aquest sentit, entenc que vindrà més gent que l'any passat perquè tenim més dies, però no m'agradaria reduir-ho a una quantitat. Igual que el tema de la facturació, jo crec que és un tema que és molt important i farem una valoració quan acabe la setmana de tot plegat, però és important, però realment la facturació, siga la xifra que siga i siga el percentatge de més o de menys respecte a altres anys que serà al final, realment l'important, insistisc, és que centrem el focus de la nostra societat en el llibre en català i que això ens ajude a vendre llibres en el dia a dia a les llibreries i que ens ajude a fer lectors i consolidar lectors, que crec que és la part important, no només la de la venda, sinó també la de la difusió del llibre. Sí, jo només vull afegir, estic totalment d'acord amb el que diu el Joan Carles. Per exemple, a les fires que es fan al País Basc venen moltíssim, més que nosaltres. Però la resta de l'any no venen ni un llibre a cap llibreria. Per tant, hem de començar a valorar la setmana per aquesta força que té d'impulsora de l'edició en català i de la lectura en català i anar deixant de banda què es ven a la setmana, perquè no és l'important és què es ven en el país de llibres en català. Jo m'he deixat d'esmentar una cosa que em sembla que és d'entre els aprenentatges de l'any passat i va molt en relació amb això que estàvem comentant ara. Jo crec que la gran aportació que va fer la Setmana del Llibre en Català l'any passat, a banda de demostrar que es podien fer coses, que es podien fer coses grans i podia atreure molta gent, perquè la gent hi tenia moltes ganes, que confiem que les tinguen encara, és, per mi, el més important que va aportar la setmana de l'edició de l'any passat va ser la injecció de moral que va injectar, la injecció de moral que hi va haver en el sector del llibre, aquell retrobament físic que van fer després de molts mesos que no s'havien vist, de mesos de tantíssima incertesa, i l'alegria realment, no només aquest retrobament entre nosaltres, sinó veure que van venir 25.000 persones aquells dies, això són una mitjana de 5.000 persones al dia. Ostres, és a dir,
era que passaven de la solitud extrema, diguem, d'estar a casa fent els llibres cadascú des de casa, a compartir-ho amb la gent i a veure que la gent responia. Això, realment, a banda de la facturació, que era molt important i tot això, realment és que vull dir, és la sensació de, ostres, podrem, tot això ho superarem. I ho superarem perquè hem treballat junts i perquè treballem molt bé junts, molta gent. Enguany encara més gent que s'hi ha afegit. I crec que realment això per mi és el més important que fa la setmana. I que després, òbviament, ho quantifiquem perquè també és important, entenc. Però crec que aquesta sensació de demostrar que el sector es pot unir, que podem fer coses juntes, que podem fer coses molt grans, que aquestes coses grans encara poden créixer més i que no hi ha límits en això, perquè podem somiar i podem pensar moltes coses de cara al futur. Amb un esdeveniment tan sòlid com és la setmana, em sembla que és el més rellevant. No hi ha cap més pregunta? Algú té un micro o com va això? No? Doncs... És el que té ser tan alta. No passa res. Perfecte, gràcies. Aquí la Misha, del blog i canal Paraula de Misha, i volia preguntar quina és també la vostra previsió d'edats de públic, perquè entenc que la setmana vol ser un espai per a tothom, des dels més petits fins als més grans, i que també, mica en mica, va tenir més presència i va posant en valor també la literatura juvenil i busca també espais per joves. Perdona, la pregunta concreta era... La pregunta és quin és el públic de la setmana? És per tothom? Aquesta és una gran pregunta. Quin és el públic de la setmana? Perquè la setmana és un esdeveniment obert a tothom. Clar, de fet, quan analicem i pensem en la setmana, i per això la importància de la integració d'altres fires, les fires normalment solen ser de gènere o molt sectorials, no? Nosaltres, tenim un tret identitari molt important, que és la llengua catalana. És a dir, tot allò que es fa en català té cabuda a la setmana. Totes aquelles editorials, institucions que publiquen llibres en català, aquest és el nostre tret identitari. Per tant, el públic és tot aquell públic que volem que s'hi acosti a la literatura en català. Els que ja en són amants i els que ho seran gràcies a aquest atractiu, a aquesta bellesa natural que tenen els llibres en català. Per tant, intentem, amb la programació, arribar-hi a tot aquest públic, al públic familiar, per provocar també que pares i mares que tinguen criatures que puguen venir i també puguen passar una estona amb activitats pensades per a ells, que els joves també troben el seu moment. Hi haurà, òbviament, la tarda jove, però també hi haurà protagonisme jove en altres activitats. Volem que vinga la gent que li agrada el gènere negre i, per tant, hi haurà activitats de novel·la negra, diguem-ne, n'hi haurà de novel·la fantàstica, de narrativa fantàstica, hi haurà de no ficció, que també és un àmbit, hi haurà un acte sobre la Volta que serà bastant lluït, també tenen la presència del Kilian Jornet, en fi, busquem també que hi hagi un públic no estrictament literari, que també, òbviament, sinó de tots els gèneres i de tots els públics, el públic que els agrada els clàssics, el públic que els agrada el llibre més combatiu, diguem-ne, o de l'assaig, i que hi hagi també aquest espai de reflexió. Per nosaltres, el públic jove, de fet, al sector del llibre en català, el públic jove, al sector del llibre en general, diria més, el públic jove és aquell més delicat, perquè són moltes voltes perdem els lectors, moltes vegades momentàniament, o sovint, o algunes vegades momentàniament, després recuperem, però volem tenir també activitats òbviament, per a aquest públic. Perfecte, moltes gràcies. Gràcies, Misha, a tu. Sí. És que Montse, si no sortirà. Té vergonya. Gràcies, Neus. Una pregunta, Joan. Coincidint amb la presentació de la Setmana del Llibre en Català, cada any Editors.cat fa un speech de xifres de balanç de l'any anterior. Al setembre. A la roda de premsa del setembre. No en aquestes, sinó... No, normalment en aquesta.
Val. Per tant, No em portes, vols dir, no? no, l'única xifra que tinc, perquè ens ha arribat avui, és la xifra que us he donat. Fins fa pocs anys les xifres estaven al voltant d'un 27%, la proporció de llibres que es venien en català a Catalunya respecte al total de llibres. En aquests moments, com us he dit, la xifra ja està en el 37 i pico %. Dels 6 primers mesos, hi veurem els 6 segons, hi veurem... Però en realitat les xifres nosaltres les fèiem a partir d'un estudi que fa la Generalitat i que quan el tinguem, probablement serà aviat, al setembre podrem donar alguna xifra, però en aquests moments no. Sí, el que volia comentar també és que esteu, en general, al món de l'edició, obviant les xifres de resultats del 2020. Evidentment, no es poden comparar amb el 2019, és evident, és un any absolutament excepcional, però si no doneu xifres, difícilment podrem entendre i interpretar què ha passat en el món de l'edició en català el 2020. I perquè s'estan generant moviments, per exemple, en l'àmbit de l'edició en català, que és possible que en part o en bona part es puguin interpretar precisament per l'any Covid. Perdona, Pau? Sí, per l'any Covid, pel 2020, no? Per la pandèmia, pels 3 mesos de tancament de llibreries, etc. Per tant, si no ens transmeteu aquestes xifres, que sistemàticament és com un forat negre, un any de forat negre, tinc la sensació que ens costarà molt entendre realment el que ha passat i el que passarà en els propers anys. Sí, però aquestes xifres les transmetrem quan les tinguem, que normalment ho fem en la roda de premsa del setembre. Perquè, esclar, si no les tinc, les hauria d'inventar, suposo que no és el que vols. No, clar que no. Per tant, doncs, si no tens les xifres, potser sí que ens podries interpretar una mica els darrers moviments que han passat aquest any, pel que fa, per exemple, a la incorporació de Viena en el grup Enciclopèdia Catalana, la compra de la Magrana per part de Penguin Random House, la fusió de les dues cooperatives Abacus i Som, etc. Sí, me'n vaig a les xifres, que és més fàcil. Les xifres de l'any passat no van ser unes xifres ni per tirar coets, ni les xifres que els mesos d'usos del tancament esperàvem i patíem perquè passessin. El que va passar va ser que quan vam estar tancats les xifres van caure d'una manera estrepitosa i, en canvi, quan vam començar a obrir, quan la gent va començar a poder circular, hi va haver-hi molta gent que va anar a comprar llibres. En part ho atribuïm a una certa solidaritat amb les llibreries de proximitat, però en part, i molt important, ho atribuïm a que els llibres van estar durant el temps de pandèmia de tancament total un recurs per la distracció de la gent, per passar l'estona, que molta gent va recuperar la lectura que potser d'això havia fet i havia abandonat, i altres que ja eren lectors i tenien una sèrie de llibres a casa d'aquells que tots tenim en espera per ser llegits, ja havien estat llegits i per tant van sortir a comprar llibres. Això va propiciar un segon semestre de l'any molt bo amb xifra de ventes i al final d'any podem dir que va ser un any neutre, un any que les xifres algú pot dir, perquè sempre ens movem amb xifres donades per diversos costats, però que estàvem al voltant de la xifra de vendes del 2019, tenint en compte que el 2020 no va existir un Sant Jordi amb les característiques d'un Sant Jordi. Respecte als moviments que es produeixen en el sector editorial, bé, els moviments que es produeixen en el sector editorial són com els moviments que es produeixen en el sector de l'alimentació o de la roba, és a dir, hi ha compres, hi ha vendes, hi ha moviments. Sí que sabeu, perquè ho he dit moltes vegades, que a mi no em semblen uns mals moviments. A mi em sembla que hi ha d'haver-hi tot tipus de mida d'editorials i en el país nostre, a Catalunya, en tenim proporcionalment, parlo de proporcionalment, no estic dient que s'obri cap editorial, estic dient proporcions. En tenim massa de petites i poques de mitjanes. Per tant, tot el que vagi en la línia de que agafi muscle el sector editorial perquè creixin les editorials, perquè ho fan bé i creixen, o tot el que sigui perquè són capaços de fusionar-se per aconseguir economies d'escales millors, o bé perquè hi ha editorials que ho estan fent bé i són absorbides per un grup més gran
que els hi doni una llibertat per continuar fent el que feien, però dintre d'una estructura que els hi permeti tenir més economia d'escala, sabeu que a mi personalment m'agrada, em sembla bé, perquè tot és en benefici del muscle del sector editorial d'aquest país. Joan Carles, ho has explicat molt bé perquè la gent ja ho ha entès tot i no hi ha més preguntes. No sé si pel canal tampoc. No hi ha preguntes. Doncs, no sé. No hi ha la pregunta final, aquella que no sabem respondre com l'any passat i ens hem de quedar a... No? I hem de dir que no, ostres, ho sabem tot. Ho sabeu tot i ho sabem tot. Per tant, doncs, si no hi ha, sí, tanquem. Sí, Neus? Perfecte. Us esperem tots a la roda de premsa del setembre, que us direm més coses i us donarem xifres. Farem una pluja de dades. Vinga, moltes gràcies pel vostre suport i ens veiem a la setmana.